Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui dimarts 6 de març del 2012, segons el calendari oficial occidental. Un altre cop hem diferit perquè no sé què li passa al servei de Van Buser, que no es connecta en directe. Estic aquí en un camí que hi ha al costat de Ciutat Cooperativa. El camí. I que podem veure que allà sota hi ha un petit precipici. Bé. Allà veiem aquelles cases que en realitat també pertanyen a Sant Boi. Un dia d'aquests arribaré. I... ah, sí, avui fa més o menys fred, una miqueta de fred, estem a uns 6-7 graus. Està tot ennuvolat i hi ha constància de que està plovent a la costa o mar endins al prop de la costa. O sigui que potser avui tindrem pluja, que està molt bé. Doncs bé, des d'aquest petit camí, bon dia des de Sant Boi de Llobregat, i demà ens trobem des d'un altre lloc de Sant Boi. Que vagi bé el dia.